Què tal? Benvinguts a un nou combat, aquest espai en col·laboració entre el Consell Comarcal del Garraf i Canal Blau Televisió, a petició del Consell Consultiu de la Gent Gran del Garraf, que buscava que els mitjans de comunicació tinguessin més espais on parlar d'aquells temes que els interessen. Com, per exemple, el combat que tindrem avui és contra el malestar emocional. Ens acompanya aquí la Mercè Bosch. Molt bona tarda, benvinguda. Tu formes part de l'associació Clorofil·la, tu a més dus a terme un taller concret a l'Espai Violeta, després el podrem veure amb imatges per saber com és, però abans volem parlar una mica. Hi ha molta gent que es pot considerar malalta quan parlem de malestar emocional? S'ha de considerar que aquella persona està malalta? I si és així, com es podria curar, diríem? No necessàriament, i des de l'art-teràpia tampoc diagnostiquem ni parlem de malalties. Llavors, des de l'art-teràpia proposem espais per poder expressar allò que no es pot en paraules mitjançant un procés creatiu. Això seria el meu rol. Cada cas suposo que és diferent. Hi ha molts tipus de malestars emocionals. De quants estem parlant o de quina tipologia són les més comunes? Doncs hi ha el malestar que apareix quan ha passat alguna cosa, alguna situació, doncs una pèrdua, una por, un estrès, i aquestes són les visibles, no? I després hi ha les que no són visibles, les que estan dins, les que guardem. Suposo que en molts d'aquests casos es pot prevenir. No sé si hi ha alguna manera de fer-ho. Doncs el millor seria prevenir des de molt petits, si tenim nens petitons i que estan cridant o expressant una por, un crit, una ira, doncs el millor seria proposar-li que pugui verbalitzar allò que sent, en comptes de dir-li no passa res, no, parlem d'això. Hi ha llibres, hi ha joguines, hi ha un llibre que és molt xulo que es diu Tinc un volcà, que es treballa la ira i la nena veu que té un volcà dins. Doncs a nosaltres, als adults, també ens passa. I el que a vegades és que no tenim ja les paraules per dir-ho, però sí que hi ha una paraula, un llenguatge que no és el verbal que podem utilitzar, que seria la pintura, el ball, l'escriptura, tot aquest món de la creativitat. Clar, tu ara deies, l'ideal seria quan s'és més jove, ara, atenció, no us mogueu perquè si no la gent dirà, arribo tard. No, suposo que hi ha altres maneres d'encaminar, que no s'és mai tard per res, no? Quina seria la fórmula en el cas de la gent gran? La fórmula és buscar d'altres llenguatges i aquests llenguatges no estar com bloquejats per allò que podria ser l'art, perquè parlem a vegades d'art i de creativitat. Jo faig com una diferència, és que l'art necessita volem donar un missatge, volem una aprovació, però als tallers de creativitat treballem la pulsió creadora amb llenguatges diferents, amb colors, amb sensacions, i tot això també és parlar de les emocions, del món intern. Això pel que fa a activitats concretes, però en el nostre dia a dia hi ha algunes coses amb les que puguem reconduir la situació, per exemple, evitant segons quines coses a fer, evitant, que a vegades és molt important, persones amb les que envoltar-se. Suposo que també això és clau, que potser un entorn més saludable ajuda també al benestar emocional, ja sigui gent gran com des de menuts també, no? Sí, també a vegades hi ha persones que hem d'evitar perquè és que ens fan sentir emocions que no volem o que no arribem a controlar. Però també hi hauria la manera d'acceptar aquesta emoció, de sentir què em fa sentir aquesta persona i prendre la responsabilitat d'aquesta emoció o sensació que estem visquent. Són uns consells. És difícil dir-ho així perquè a la pràctica el taller es veu molt més, perquè pren forma aquesta emoció que no podem, aquest neguit, aquesta sensació que ens procura una situació o una persona, però seria ideal poder posar límits.
Llavors, per posar límits, hem de ser conscients dels nostres. I quan treballem en grup, per exemple, el taller aquest que fem, doncs veiem de seguida els límits de l'altre, sobretot quan estem en grup. Si pintem, si veiem, si parlem, que hi ha un moment on fem un temps de paraula, doncs allà anem veient els límits, llavors ens adonem i a la vida podem dir no, el meu límit és aquest. També treballar la creativitat et procura una autoestima molt gran. No tant l'art, sinó més a la pulsió creadora, que hi ha diferències aquí. Llavors, el fet de poder fer algun dibuix, alguna cosa, amb les teves capacitats, totes les teves capacitats, sense que ningú et digui què has de fer. Si no ho fas, perquè vols. Si parlem de ball, faig aquest ball perquè m'agrada. I aquest pas no es fa així, doncs és igual, és el meu. I això és una forma de lluitar contra aquest malestar emocional, perquè ho fas des de les teves capacitats i et dona una autoestima i una seguretat interna molt gran. Mercè, anem a fer una cosa. Aturem aquí ara un moment la xerrada abans de continuar parlant, perquè no ens pares de parlar d'aquesta activitat. Posem imatges. Donem un cop d'ull en una de les sessions que es realitzen al Centre Violeta, concretament realitza la Mercè, aquesta art teràpia, on podem veure una mica com va, com funciona. Expressar les emocions a través de diverses coses. El moviment és important també per poder sentir-se aquí vives, I després ja comencem a pintar allò de forma espontània, sense pensar massa. I després farem un temps de paraula. Llavors allà és quan ens adonem d'allò que hem expressat. Però la principal idea seria de deixar anar-te. A vegades poso una mica de música perquè hem començat una mica per escalfar el cos, després hem ballat una miqueta i quan ho sentim comencem a agafar els colors i anar expressant allò que surt de forma molt espontània, sense passar molt per al filtre intel·lectual. Després fem aquest temps de paraula on allà proposo un espai on podem connectar amb allò que he expressat. I allà és quan ens adonem de coses que quan pintàvem no sabíem ben bé el que fèiem. Elles mateixes dins d'aquest espai detecten una necessitat que potser no se n'adonaven, Sí, que m'ha servit, ja ho crec, perquè després tot el que he fet, reflexiono i penso, havia pogut fer això, havia pogut fer l'altre. Surten molts temes i d'aquest tema poden sortir altres coses que no hi penses i surten tot un reguixell de coses. Sempre s'aprèn, se desenvolupa una miqueta el cervell, doncs més a conèixer amb tothom, te relaciones amb més persones. A la meva edat el passat pesa molt i aleshores parlar a vegades d'ell és com si alleugeressis el pes. Hi ha xerrades que són sèries, altres que són per riure, però conèixer una mica a mi mateixa i conèixer molta més gent, que és lo important, No és específicament persones amb una problemàtica especial, sinó que és obert per totes les dones. Són unes 15-16, però sempre les dones el que fem és que sempre tenim alguna obligació de cuidar, llavors per això els deixo oberta molt la llista, perquè o metge o acompanyar, el tema dels cuidados és molt per nosaltres, llavors sempre falta alguna. És molt difícil lluitar contra això, perquè els rols encara estan bastant marcats. Acollir a les persones. Per mi és important que notin que no espero res d'elles, les espero a elles. Llavors, allò que surti. Una vegada té ganes de pintar, una altra vegada té ganes de ballar. L'important és que pugui venir, que pugui fer xarxa i sentir-se acollida i en seguretat. I, en segon plan,
que pugui expressar emocions que no es poden expressar o a casa o a fora, a la societat o a la feina. Ja no és algo que tingui que sortir bé i que la profe et tingui que dir escolta, això no està bé, sinó la Mercè no et diu res. Això és el que vols fer? Doncs fes-ho. Que et sembla bé? Doncs perfecte. I llavors, vulguis o no, també t'inhibeixes. Fa un parell d'anys que vinc i ens ho passem molt bé, de veritat que sí. Fa un any que vinc aquí i m'ho passo molt bé, fem pintura, fem manualitats, surten molt bé, la profe és encantadora, les noies també són molt maques i des que vinc, si no vinc, a vegades no tinc ganes i dic no, marxo cap allà perquè em distrec molt, m'ho passo bé i és un estrès que te treus de la teva feina i de les coses que tens a casa. Es veu que al principi, quan pintem i fem el temps de paraula, doncs allà moltes vegades diem aquí no, perquè com no és obligat, doncs potser que aquesta persona no parla i no estiro perquè pugui parlar, perquè llavors no seria natural i de cop expressa una cosa superforta. He dit, doncs ha funcionat, no? I sobretot s'acull i això es pot treballar després si va després a teràpia o sí que hi ha persones que han pogut com adonar-se que necessiten anar a teràpia. Llavors això és com un començament, adonar-se. Mercè, per què l'art pot ser tan important per sentir-nos bé? Ho hem vist en aquest reportatge, ens ho has explicat una mica, però com pot ser que pintar, escoltar música, pugui fer tant amb una cosa que a vegades pot ser una petita cosa insignificant? Jo faig una mica de diferència entre l'art i la pulsió creadora o la creativitat, perquè l'art ens acompanya al nostre dolor, a les nostres emocions, ens acompanya, però no acaba de transformar-se. Es transforma en el moment, com t'he explicat, no? que creem a partir de les nostres capacitats. Perquè si jo faig alguna cosa sense que ningú em jutgi, que no em posi una nota, que no hagi d'exposar això que faig, que no faci cap festival de música o així, és una altra cosa, no? I aquest espai és el que jo, en el qual jo treballo. No vol dir que l'art no és superimportant i a més culturalment, però hi ha un petit plus en el moment que ens alliberem de la mirada externa. Ens ho has explicat i fins i tot algunes de les participants en aquest taller ens ho han explicat que els ha servit, en aquest cas concret, a descobrir coses que no sabien, a poder-ho expressar. A vegades el que es troben és que no saben el que els passa. Com ho poden expressar, més enllà de l'activitat que ens explicaves ara, en el teu cas, com es pot mirar de treballar, esbrinar què li passa a un? Què ens passa, sí. Sí, això ho treballem molt als tallers que proposo, perquè a vegades tenim com un neguit, no? Una por, jo què sé, alguna cosa que ens passa i no sabem el per què. Llavors, convido a les persones a connectar amb aquesta sensació que va tenir al passat. És a dir, avui estic molt nerviosa, avui estic molt enfadada perquè, no sé, m'ha passat això. Llavors, em concentro. Als tallers passa perquè treballem en grup i és molt potent la dinàmica de grup. Passa, a vegades, m'ha enfadat perquè m'ha caigut una gota del pinzell i ara això és la punta de l'iceberg. Això no és el que ens passa. El que ens passa és hi ha hagut una història per poder sentir tot això, no? Llavors intento dir, tu concentra't. I quan et va passar? Doncs em va passar la setmana passada, quan vaig anar a tal lloc i una persona em va contestar d'aquesta manera. I abans d'això, doncs potser que em connecto amb quan jo era petita, quan anava al col·le, quan la mare em parlava, quan el pare em parlava, quan jo què sé. Llavors anem connectant amb aquest neguit. A vegades no hi ha paraules per dir algun com diria jo, una emoció que no té nom, que no té paraula per això.
perquè ens ha passat coses fins i tot abans de néixer. Hi ha un psicoanalista que es diu Winnicott, que deia aquesta frase que jo l'utilitzo molt per poder treballar això, és pensar alguna cosa ha passat a la meva vida o a in utero que no ha tingut cap lloc de representació. Llavors ho represento al dia a dia, ho represento en la meva experiència. Llavors, avui em passa això, però és que hem d'anar connectant amb més enllà. Hi ha un moment que no arribem, perquè quan és in utero, quan és aquest món intern, que no tenim lloc per arribar, sí que el tenim si treballem la pulsió creadora i si treballem d'una altra manera que amb la paraula, però si connectem amb això, de cop i volta, això es transforma. I podem trobar el motiu i fins i tot podem descobrir altres coses que no havíem parat atenció i que havíem assimilat com a persona, no? Sí, i si no trobem el motiu, tampoc passa res, perquè sabem, també hi ha un altre psicoanalista que es diu Lacan, que deia que la psique està repartida en tres parts, no? Hi ha lo real, que és això que parlo d'in utero, aquestes experiències, sensacions que hem tingut, que no han tingut cap lloc de representació. Després hi ha l'imaginari, que seria quan ja creixem i juguem i creem. Aquí també hi ha un espai del taller que utilitzem aquesta part de la psique quan dibuixem i quan estem dins d'un món de fantasia. I després l'ús simbòlic de Lacan és la paraula, on nosaltres també, quan vareu venir, vareu ver que hem fet un temps de paraula on podem connectar amb aquestes sensacions, explicar coses. I si anem explicant, a poc es va desaparèixer aquest neguit o aquest malestar emocional o es transforma, com a mínim. El treball en grup entenc que és una base clau en aquest sentit, però potser no tothom és predisposada a venir a aquest tipus de tallers, d'activitats, perquè mai ho ha estat, no perquè sigui ara per vergonya o perquè li fa cosa donar el pas. Suposo que, malgrat tot, és important tenir una bona xarxa al voltant en el tema de les emocions, del malestar emocional, perquè si un no l'agafa, l'altre està allà per agafar aquesta persona, no? Sí, quan treballem en grup o tenim un grup d'amigues o així, el grup fa com una funció de matriu que et conté. I a vegades passen coses que el grup és com una mica perillós, no?, per tu, en aquell segons quin moment de la teva vida. O segons quina persona, també. O quina persona, però és igual, és un grup i això hi ha una dinàmica que fa que et conté o t'ajuda a connectar amb coses que si estàs sola no arribes a connectar, perquè no hi ha transferència. Perquè quan parlem en grup, per exemple, i una persona diu «Ai, a mi m'ha passat això i ho altre», l'altre connecta també amb aquesta emoció. És una altra història, però és una emoció semblant. També hi ha, suposo, un treball individual, com el que explicaves un moment, reflexionem, potser em va bé. Quines coses es poden fer en el dia a dia, a part d'aquesta que explicaves, per millorar en la qüestió emocional, individualment, dic, a banda dels tallers puntuals? Individualment és menys potent que parlar, encara que sigui amb una amiga que pot fer de terapeuta. Si pots veure que la seva escolta és activa. Una escolta activa no és fàcil tampoc, però hi ha persones que ho fan d'una forma molt espontània, sense haver d'estudiar-la. Que una cosa és que quedis amb la teva amiga per explicar-li coses, però és que potser no ha prestat la màxima atenció i després està acabant que parlissis tu per parlar a ella després. Sí, a vegades... Sí, he quedat amb l'amiga, però m'ha escoltat l'amiga i s'ha preocupat. Sí, llavors seria buscar espais d'escolta activa, que són molt potents. Persones. Sí, concretes. Persones concretes, que si no la trobem, tenim professionals també que podem buscar.
d'altres espais també on hi ha persones que treballen l'escolta activa. Perquè és perillós també en aquest sentit l'aïllament, perquè si no donem amb la tecla amb la persona o no anem a buscar un professional si no hi ha un altre, l'aïllament encara pot fer enfonsar més la situació. Sí, l'aïllament a vegades va bé per reflexionar, per descansar, però no crec jo que no massa temps, perquè som animals socials, els éssers humans, no estem fets per viure sols. I en aquest sentit, a vegades fins i tot amb l'aïllament hi ha una cosa molt fàcil que és medicar-se, que potser agafem una capsa d'aquell medicament que tenim i n'abusem o ens automediquem perquè ja sabem per què va. Com intentem evitar la sobremedicació? Evitar-la és difícil, és donar informació i sempre dir que la persona no s'automediqui, que no digui que la veïna o l'amiga diu que això li va bé, intentar que no prengui això i buscar alternatives a això. Anar als metges, primer de tot, confiar en el professional i després hi ha d'altres alternatives per poder sentir-se millor. Parlàvem de l'entorn. Com pot manifestar aquesta persona que ara potser ens estigui veient des de casa que no es troba bé sentimentalment dins seu el seu entorn i que se la prengui seriosament la seva paraula, perquè una cosa és dir no està bé però no acaba d'arribar el missatge. Com es fa valer aquesta persona per donar el pas, que és molt important, de no estic bé, necessito un cop de mà? Com es pot fer aquesta primera passa? La forma de comunicar és important, però l'has dit bé, és parlar a partir de si mateix. Seria no dir ei, que no has vingut a veure'm, no m'has trucat o no sé què, perquè això fa que la persona posa una barrera, sinó que és partir d'ella mateixa. Oi, que em sento sola i necessito ajuda, necessito això. Intentar, que a vegades tampoc ens escoltem, però una de les bases és aquesta, partir del seu sentiment i partir de si mateix i no culpabilitzar ni parlar de l'altre, perquè en aquest moment puges barreres i no trobes això que necessites. En aquest sentit és que les dues parts estiguin predisposades. El que ens estigui escoltant que se senti malament poder donar el pas, però el que ens estigui escoltant que estigui bé, reconduir els discursos o les paraules o les relacions amb qui potser trobem que ara estan reflexionant ostres, em va dir que estava malament i no me la vaig prendre seriosament. Us trobeu també en aquestes situacions que al final us han de venir a buscar fer activitats en grup perquè no se senten acompanyades en aquest sentit les persones? Sí, hi ha persones que venen que estan malament, que tenien alguna cosa a fer, però arriben únicament per dir vinc a veure-us, vinc a parlar amb vosaltres i ja està, i no vull pintar, no vull fer res, però vinc a veure-us. I això també és important, que hi hagin espais que les persones que es trobin en aquest moment de soledat i de necessitat d'ajuda, doncs si no la troben al seu voltant directe, hi ha grups, hi ha llocs als ajuntaments, als centres cívics, hi ha llocs on hi ha persones que estan contentes de veure's. En aquest sentit, si algú no està bé ara mateix, on es pot dirigir? Què és el que hauria de fer o quins són els espais on segur que l'acolliran? A banda del vostre en aquest sentit. Bueno, és buscar els ajuntaments. Jo és el vincle que tinc com a tallerista. Llavors, els ajuntaments et poden guiar, si no, el metge mateix et pot guiar. Has de verbalitzar, necessito parlar amb gent, i hi ha espais on es fan xarxes. El Consell Comarcal també et pot guiar, però no quedar-te sola molt temps, o sol. Les noves tecnologies suposo que també juguen un paper clau, no han de ser ni un enemic ni un aliat únic i exclusiu. Com trobem aquell punt mig perquè sigui una eina per ajudar en aquest camí, però sense que acabem fent com molta gent gran que
passa amb la televisió, que se sent acompanyada, però se sent acompanyada per la televisió, es queden tot el dia tancats al sofà mirant la televisió. Podem replicar el mateix model a 2025 canviant la tele pel mòbil o per l'ordinador. Com trobem l'estabilitat? Jo acostumo a dir que el punt mig és en el moment que la persona decideix fer una altra cosa que no tenir un aparell tecnològic. En el moment que prefereix ballar, que prefereix sortir, que prefereix crear, aquest seria el punt mig. La tecnologia ha de ser una eina, però no has de ser... no t'ha d'ajudar a fugir d'alguna cosa. És fàcil dir-ho, però vull dir, si... És una ajuda, un complement... És una eina per un moment del teu dia a dia, però hi ha molt més coses. Pots escriure, pots dibuixar, no cal que sigui bonic allò que fas, perquè tenim aquesta idea de que l'art ha de ser jutjat, ha de posar una nota, o al teu, també proposo tallers d'escriptura creativa, i hi ha persones que han anat molt poc al col·le, però escriuen tal fonèticament amb les seves paraules, amb la seva història. Això és important, no? Això és el que t'ajuda a treure't una mica de la tecnologia. El que també pot passar és que quan una persona digui no estic bé, doncs vinga, anem a donar un tomb per la muntanya, anem a passejar, ja, però és que potser aquella persona no li ha agradat mai donar un tomb, no vol pujar a la muntanya ni vol anar a sortir a fer la compra al mercat. Forçar també, ara parlo de la persona que vol ajudar, Sí. Pot ser fins i tot un error i que sigui fins i tot el contrari, perjudicial forçar una persona que no està bé a fer coses que no li agraden. Perquè potser fer noves activitats pot ser positiu, però... També dona seguretat, no? El fet de la rutina, de les coses que faig, dona seguretat. I a vegades és necessari. Però també és necessari provar, no? Perquè a mi m'agrada la idea d'estar del costat de la vida, d'estar viu. Encara que hi ha una cosa que no m'agrada, però puc dir que no m'ha agradat, que no vull anar. Però si estàs totalment oblidada i que miris la tele, encara que sigui de nens, d'adolescents o gent gran, no estàs tant del costat de la vida, no? El que passa és que a vegades es pot dir, és que no es deixa ajudar. Bueno, busquem, és perquè ho fem malament, és perquè no hem trobat el llenguatge, perquè poder que estar al costat d'aquesta persona ja és suficient. Poder que venir a prendre un cafè ja és un espai com un clic a la psique que fa que, home, doncs penso una altra cosa ara, doncs ara tinc ganes de fer això, d'escoltar-me. I fins i tot, parlant pel que fa a l'altra banda, el que dèiem abans de l'escolta activa, que potser l'estem obligant a donar un passeig pel passeig marítim i no li agrada, perquè no hem escoltat que potser li agrada pintar. I potser si diguéssim, doncs anem a fer un taller aquesta tarda de pintar, potser et diria que sí. Potser també la clau és aquesta, escoltar sobretot el missatge. Sí, escoltar, i perquè sigui escolta activa has de reformular amb les teves paraules allò que ha dit la persona. I en aquell moment se sent escoltada de veritat, perquè has dit exactament allò que ella t'estava dient. No serveix, encara que a vegades ho fem per bon rotllo amb les amigues o amb persones que volem escoltar aquesta persona i li diem, potser que diu, ai, m'ha passat això i estic molt malament. Ai, a mi també, estic fotuda també com tu, no sé què. Perquè pensem que això l'ajudarà. Doncs no l'ajuda, bueno, l'ajuda potser una miqueta, vull dir, perquè està acompanyada, però no és escolta activa. Ella vol que l'escoltis, això ja sé que t'ha passat, però si és escolta activa, és reformular allò que jo t'he dit. I jo, si tu em dius que estàs molt trist, jo reformulo, veig que estàs molt trist. Veig que et sento com una mica capbaix o qualsevol cosa que faci que tu diguis, home, doncs sí que m'ha escoltat.
el que a vegades passa també és que s'acaben assumint coses que un creu que són normals. Estic malament, ho assumeixo, com deies amb la conversa amb l'amiga, a mi també em passa. Llavors dic, si li passa a la meva amiga, és normal que a mi també em passi. I llavors no es va més enllà, potser, no? Sí, es queda aquí bloquejat. Si ho tenim les dues, és una etapa normal. I no anem més enllà. Quan practiquem l'escolta activa, que el grup aquest que fem, que expliquem allò que ens ha passat en el procés, en el moment de crear, quan una persona diu alguna cosa i reformulo, va més enllà, no es queda aquí ella. Ella parla d'allò que li ha passat amb el pinzell i la gota i no sé què, i si li dic, veig que sí que t'ha molestat, no? Sento que estàs així o així. Llavors dirà, sí, perquè a més m'ha passat això i això i això. L'escolta activa és com molt màgic, això. T'ajuda a anar més enllà. I això és una mica difícil perquè no estem acostumats, però una vegada que ja ho fem, ho practiquem, és molt important poder fer-ho, perquè t'ajuda també a la teva vida, a tu mateix. Abans parlàvem d'on pot venir cert malestar emocional, fins i tot la prevenció des de menuts, però què ens pot deixar tocats en el dia a dia que potser no hi parem tan poca atenció i són aquelles petites coses, com per exemple abans parlàvem de la companyia, que és millor o pitjor. Quines són aquelles coses del dia a dia que podem identificar per dir, mira, és que potser és això el que m'acaba enfonsant i que potser també en aquest sentit ho tenim assumit, que és una cosa normal? En aquest cas, com que parlem del món intern i de les emocions, segueixo parlant del mateix, això és la punta de l'iceberg, no? Si jo estic enfadada o estic malalta, estic malament, doncs malalta, vull dir, malament mentalment, ve d'un altre lloc. Això és un pretext per poder expressar aquest malestar. Llavors, seria com ser conscient d'això. No és una emoció com la por, la ràbia, quan passa això. No és tan així, segons la meva manera de veure aquest món intern, sinó és exactament això que t'he comentat abans, no? Alguna cosa ha passat a la meva vida que no ha tingut un lloc de representació i ho represento al dia a dia amb aquestes maneres de sentir. Ho podem treballar individualment, ho podrem treballar en grup, amb activitats, però i si necessitem algú més? Ho hem parlat també en algun altre combat anterior, és el tema de dirigir-se a un professional. Encara avui dia, tot i que s'ha millorat en aquest sentit, segueix veient amb por, com quan algú va al dentista per treure una dent que té por, doncs també pel que pugui passar aquí dins, no? Encara es veu amb molta por, amb molts prejudicis. Com s'encamina aquestes persones que no acaben de tenir clar que això els hi pot anar bé per la seva ment? Suposo que és molt difícil de fer-los sense tampoc obligar-los a... Perquè tenim la idea de que si anem al psiquiatre o al psicòleg és que estem bojos o que estem molt malament. I no és així. Tothom necessita, en un moment donat, anar i parlar amb un terapeuta, amb un professional. Què passa? Que és difícil trobar, si no hi ha diners, si no pots pagar un professional privat, és difícil que trobis un espai, no? Un psicòleg. Però hi ha llocs, i per exemple al Centre Violeta hi ha psicòlogues que treballen amb persones que tenen una problemàtica no obligatòriament de salut mental tal com es pensa, no? Sinó un dolor afectiu. I hi ha llocs que et poden ajudar. Però la primera cosa és tallar amb aquesta idea de que si vas a la psicòloga estàs molt malament, al contrari. I aquí hem de matisar que potser no cal esperar fins a estar molt malament per anar al psicòleg i que fins i tot podem combinar tots aquests espais, anar al psicòleg, tenir una bona xarxa, fer teràpia en grup o activitats i fer també el treball individual, no? Tot poden ser complements pel dia a dia, no?
I tant, sí, sí. És important justament totes aquestes possibilitats de poder, perquè cada professional i cada lloc té un rol. Doncs Mercè, gràcies per acompanyar-nos avui al combat i també molt agraït per la feina que dus a terme en aquest sentit. A vosaltres, moltes gràcies. A tots vosaltres us retrobem en el proper combat per parlar d'una d'aquelles qüestions que més us interessen, com van suggerir així el grup de gent gran, el Consell Consultiu del Consell Comarcal del Garraf, que és qui fa en coproducció amb Canal Blau Televisió aquest combat, i sobretot, després de tot el que hem escoltat avui amb la Mercè, us convidem a que us dirigiu a la vostra administració més propera, sigui l'Ajuntament, sigui el Consell Comarcal, o fins i tot en aquells espais municipals com els casals de la gent gran, com els espais cívics, per trobar més informació en aquest sentit. Res més, que vagi molt bé. Adéu-siau.